Jo sóc Xavier Oliver, sóc el director tècnic del Centre Oral de Mataró, vale? I ens pots trobar aquí a la plaça de Cuba número 2. Vale? Ja fa més de 10 anys que tenim el centre aquest aquí ubicat a Mataró i ens dediquem a les proves audiomètriques i a la venda d'audiòfons a la gent que tingui problemes d'audició. Aural és una marca que seríem el centre de distribució dels audiòfons de la marca Videx. És un audiòfon doncs, de molta qualitat, que té molt de prestigi dins el món de l'audició, i aquest prestigi se l'ha guanyat amb els audiòfons d'alta gamma. El que s'ha buscat sempre és això, és tenir una màxima qualitat amb el producte, amb uns serveis supercomplerts. La nostra empresa és Oliver Òptics, que fa doncs, més de 100 anys que tenim botiga a Barcelona, i des de fa 20 anys, el 2001, vam venir aquí a Mataró. Hem anat creixent una miqueta doncs, professionalment i també a nivell personal. Els meus fills han nascut aquí a Mataró. Ens van acollir a Mataró i som mataronins d'adopció i ens han quedat a viure a Mataró.